S'esperen mesos convulsos en el mercat financer. L'OPA hostil del BBVA, el Banc Sabadell, podria culminar el primer trimestre de 2025. Fins que l'absorció sigui una realitat, però els accionistes estan dividits. Des del Gremi de Fabricants de Sabadell, una de les entitats fundadores del banc, consideren que l'operació perjudicarà els accionistes minoritaris, que representen aproximadament el 50% del total. Tenen accions del banc perquè fa molts anys que treballen amb el banc. Si són empreses o comerços, que van de la mà amb el Banc de Sabadell des de fa molts anys. Nosaltres estem absolutament en contra de l'OPA, entre altres raons perquè no és rentable per l'accionista, l'oferta que fa el Bilbao és baixa, el Banc de Sabadell avui està tenint una actuació molt bona, està fent uns beneficis francament importants. Un OPA hostil és una cosa poc freqüent, i sobretot és poc freqüent perquè no es genera desconfiança en el sector i a més no és com es fan les coses. A l'altra cara de la moneda hi ha els qui pensen que l'impacte de l'OPA del BBVA sobre el Sabadell serà mínim. Asseguren que el gran canvi al mercat financer va arribar l'any 2008 i que des d'aleshores hi ha un oligopoli entre els quatre grans bancs que operen a Espanya. La situació del sistema financer espanyol ha disminuït molt, ha canviat moltíssim des del 2008. És a dir, el 2008 hi havia més de 60 entitats financeres. Avui dia hi ha 8, de les quals acopen el mercat 4. D'altra forma que tot el canvi del sistema financer ja ha sigut provocat. Llavors, amb aquesta OPA passaríem de 4 grans bancs a 3 grans bancs. Llavors, l'impacte realment seria menys del que ens esperaríem. L'impacte ja l'hem tingut. L'absorció sí que afectaria el nombre d'oficines, que podria minvar de manera significativa Catalunya, Balears o el País Valencià. En concret, els experts apunten que un 30% de les oficines se sobreposarien en aquestes zones. Si hi ha una fusió BBVA amb el Sabadell, què pot passar? Que redueixin 300 oficines més? No és molt més. És veritat que en el cas de les Balears, València o Catalunya, que el solape entre BBVA i el Sabadell és més gran, és on es pot notar més, però es pot notar en quant a número d'oficines. Amb tot, l'OPA del BBVA al Banc Sabadell ha de comptar amb el vistiplau del govern espanyol. De moment, des del Ministeri d'Economia, es mostren preocupats per l'impacte sobre la competència que podria tenir.